Benvinguda, benvingut a un altre vídeo del taller de ioga. Avui et portem una meditació molt especial. És la meditació a través dels 7 nivells de consciència o 7 xakres, els 7 famosos centres energètics. És una meditació sanadora que travessa tota la columna vertebral, fa que tot el prana, tot el chi es mogui i et donarà una sensació de centrament i vitalitat. Anirem recorrent cada centre energètic des de la base fins a la corona i l'anirem relacionant amb diferents aspectes del caràcter que si els solucionem ens portaran major salut. Doncs res, col·loca't en una postura que estiguis còmoda, ja saps que l'esquena ha d'estar recta, que la postura, els genolls no t'han d'incomodar, si necessites ho pots fer assegut en una cadira, que la temperatura sigui confortable, que estiguis ben abrigada si fa fred o fresqueta, si fa calor, i gaudeix. A continuació et proposem una meditació sanadora, basada en els 7 centres d'energia principals, més coneguts com els 7 xakres. Aquesta meditació et permet harmonitzar conscientment el teu cos, la teva ment, les teves emocions i la teva energia, generant un estat de salut, felicitat i equilibri. Col·loca't en posició de meditació, assegut sobre un coixí de meditació o, si ho prefereixes, en una cadira. Sent el recolzament dels isquions. Balanceja una mica la pelvis endavant. Projecta l'esquena cap a la vertical, en un gest de créixer cap al cel. Relaxa les espatlles. Deixa que el pit s'obri sense esforç i porta lleugerament la barbeta endins, alineant correctament les cervicals. Un cop la postura és correcta, porta tota la teva atenció a la teva respiració. Sent l'aire com puja i baixa suaument al ventre. Deixa que la teva respiració cada cop es faci més lenta i més profunda, generant així un estat de calma interna. Si apareixen pensaments, simplement observa'ls i deixa'ls marxar. Porta la teva respiració i la teva atenció al perineu, la zona que hi ha entre l'anus i els genitals. Aquí es troba el primer centre energètic, Muladhara. Imagina en aquesta zona una gran esfera o espiral d'energia de color vermell. Obre't a les sensacions que esdevenen. A cada respiració, l'esfera creix, hi ha més i més energia. Sent també les cames, els peus, el contacte amb la terra, a sota teu, sostenint-te, donant-te solidesa, seguretat, arrel.
Repeteix internament la frase guaridora d'aquest centre energètic. Soc un amb la humanitat i amb el món. Inspirant, porta aquesta esfera d'energia just un parell de dits per sota del melic. Ara imagina't aquesta esfera de color taronja, omplint la teva pelvis i els teus òrgans sexuals. Aquí es troba el segon centre energètic, Svadhisthana, el centre del plaer, de les relacions, l'adaptabilitat i la fluïdesa, el centre de la vida i de la creativitat. Repeteix internament la frase guaridora d'aquest centre. Respecto a l'altre. Inspirant, porta l'esfera d'energia per sobre del melic. Imagina't aquesta esfera de color groc, omplint tot el teu plexe solar. Aquí es troba el tercer centre energètic, Manipura, el centre del poder personal i de la voluntat, on et fas responsable de la teva pròpia vida i dels teus actes, on es desenvolupa l'autoestima. Repeteix internament la frase guaridora d'aquest centre. Em respecto i confio en mi mateix. Inspirant, porta l'esfera d'energia just al centre del pit. Imagina-te-la de color verd, brillant com una maragda.
Aquesta esfera energètica omple el teu pit, el teu cor, els teus pulmons. Aquí es troba el quart centre energètic, Anahata, el centre de l'amor veritable, l'empatia i la compassió, d'on sorgeix la teva veu interna, la veu del cor. Repeteix internament la frase guaridora d'aquest centre. L'amor és la meva guia. Inspirant, porta l'esfera d'energia a la base del coll. Imagina-te-la de color blau, elèctric. Aquesta energia omple la laringe, les cordes vocals, les tiroides, les cervicals i la nuca. Aquí trobem el 5è centre energètic, Vishuddha, el centre de la comunicació i l'expressió elevada. D'aquest centre emergeix la paraula que il·lumina, la paraula que surt del cor. Aquí, el millor de cada ésser troba la seva via d'expressió. Repeteix internament la frase guaridora d'aquest centre energètic. M'expresso lliurement. Inspirant, porta ara l'esfera d'energia al punt entre les celles. Imagina-te-la de color indi, lilós, il·luminant la teva ment. Aquí es troba el 6è centre energètic, Ajna, el centre de la clara visió i del coneixement. Aquí es desenvolupa la saviesa i es percep la realitat tal com és. Repeteix internament la frase guaridora d'aquest centre. Busco la veritat.
Inspirant, porta l'esfera d'energia a la coroneta. Imagina-te-la de color blanc, un blanc pur. El setè centre energètic, Sahasrara, t'uneix al que és diví, a l'univers. Et porta a una dimensió on no existeix ni el temps ni l'espai. T'obre les portes de l'espiritualitat i de la realització. Repeteix internament la frase guaridora d'aquest centre. Visc en el moment present. Inspirant, deixa que aquesta llum blanca ompli tot el teu cos, tot el teu ésser, baixant per la columna vertebral. Sent tots els teus centres energètics en harmonia, nets, plens d'energia, equilibrats. Resta meditant en aquesta sensació.
Om Shanti. Pau per tots els éssers.